Las horas huecas, lealtad, memoria y perdón en una guerra civil que aún perdura. Aquest és el títol i el petit resum que trobem a la portada del teu darrer llibre. Ferran Vallespinós, gràcies per estar amb nosaltres avui. A tu per connectar i poder xerrar una mica. Llibre que ha publicat RBA. Amb tu podríem parlar de moltes coses, no? De transició energètica, de canvi climàtic. Ha sigut profe d'universitat i investigador del CSIC, de política, va ser alcalde de Tiana, del PSC, de llengües, has treballat de traductor de llibres italià, francès, anglès... Però vaja, avui toca parlar de les hores hueques. Un dels teus personatges diu que les hores de la venganza són hueques. Què vols dir amb això d'hores hueques? Bé, que tu estàs preparant durant molt temps, perquè el personatge aquest prepara durant anys la seva venjança per uns fets terribles que han passat a la seva família, però s'adona que en el moment de que compleix aquesta venjança no queda ple, sinó que segueix estant tan buit com abans, i d'alguna manera era aquesta la idea de dir que encara que aconsegueixis la venjança et segueixen quedant masses coses com perquè ni tan sols haver aconseguit acabar amb els teus enemics i qui t'han fet patir, t'omple, sinó que encara estàs buit, no? Aquesta era una mica la idea. O sigui, un espai hueco és un espai que no s'omple mai per si mateix, eh? Aquest és una mica, en fi, que és una mica també la butada d'anar buscant un títol curt i poder-ho relacionar amb alguna cosa del llibre. 476 pàgines, eh? Parlant de la Guerra Civil Espanyola, de la crueltat que va engegar, no? De la violència, de les aberracions comeses per gent dels dos bàndols, no? Pots resumir aquestes 476 pàgines amb algunes frases, d'alguna manera? Bé, això és molt complicat, però en fi, ho intentaré. El tema és molt evident, vull dir, la Guerra Civil va canviar a tothom, eh? Va canviar a tothom, directe o indirectament, i a més per més d'una generació, perquè els fills ho han patit també, els nets alguns també, i ara poder la distància és més gran, no? Per què els va canviar? Coi, perquè era gent que tenia una vida determinada i a alguns els hi va canviar tant que es van quedar sense vida i als altres els hi va canviar molt perquè el seu destí va ser completament diferent del que hagués estat sense aquella guerra brutal, que va ser una guerra molt forta entre germans, on es van ajustar coses que feia molts anys que estaven pendents, i on, com molt bé has dit tu, la brutalitat va estar tant en una banda com l'altra. Sense oblidar una cosa, que és sempre la que vull dir i he de dir, que, en fi, que la República no sabem com hagués acabat si hagués triomfat, però el que és evident és que en Franco i companyia van portar la guerra molt més enllà de l'1 d'abril del 39. Vull dir que van seguir amb una violència institucional que pràcticament va arribar fins als anys 70, no? Per tant, aquest és el resum. I va passar alguna cosa molt, molt gran, alguna cosa inesperat, que ha canviat la vida a tota una generació d'espanyols que ho van viure directament de l'any 36 al 39 i, sobretot, els que han sigut i han viscut les conseqüències d'allò. A la portada llegim això que deia jo, que llegia abans, no?, de lleialtat, memòria i perdó en una guerra civil que encara dura. Encara dura? A veure, aquesta és una frase poder molt forta, però jo tinc proves de que dura, eh? I et donaré un cas personal. Jo ara estic fent la tesi i em segueixo i em bellugo per aquelles zones i entrevisto a gent gran que si no han viscut la guerra, sí que van viure els primers anys després de la guerra o l'època del maquis, que també va ser una època molt dura. Bé, doncs molta gent d'aquesta, quan la vaig entrevistar, saps què és el primer que em pregunta? Vostè és roig o és dels altres? Vull dir, si quasi 80 anys després et pregunten quan vas a fer una entrevista si ets roig o dels altres, vol dir que això encara d'alguna manera dura. Jo diria que poder la generació actual dels que ara tenen 20 o 25 anys, això sí que els agafa més lluny, però a tots els anteriors, els silencis que hi ha hagut a les famílies, coses que no s'han explicat mai, que s'han descobert a posteriori, poder de la mort de l'avi, etcètera, etcètera, vull dir, va imposar un silenci brutal que va durar molt més. Poder avui dia dura, bueno, dura perquè encara hi ha aquesta por en determinats llocs de dir ui, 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 el que dic i el que explico, que vés a saber què me'n faran, no?
A mi sempre m'ha sorprès, que a casa meva mai me'n van parlar de la guerra, ni el meu pare, ni els avis, ni res, no? Després, amb el temps, una cosa he pogut sonsacar, no? Però no se'n parlava gens de la guerra, eh? Això que el meu oncle va estar, em sembla, a la batalla de Un l'Ebre. silenci brutal, ha sigut un silenci brutal, de por, però vull dir, en fi, en el meu llibre també surt una història d'un fotògraf que ningú va pensar el que havia fet aquest fotògraf durant la guerra. Però a mi, per exemple, personalment, i també ho dic a la portada, el meu avi va ser assassinat al principi de la guerra, i molt temps després he descobert que el meu avi havia estat a la política municipal en el meu poble de naixement, que és Montcada. Però això ni la meva àvia ni la meva mare mai me n'havien parlat. Vull dir, que és el silenci absolut que es va fer de dir, bueno, han patit tant que en fi, que callarem i que sigui el que Déu vulgui, no? Sí, li fas diverses dedicatòries, una és en el teu avi, aquest, no? Que dius que va ser assassinat l'1 d'octubre del 36, no? A qui em van impedir conèixer, dius. No t'ha aclarit què li va passar? Bueno, ell era una persona de dretes, tenia un petit negoci de venda de ciment i de rajoles, i tenia un petit negoci a Sant Andreu de venda d'això, i el van agafar i va aparèixer mort a un revolt de la repassada. Raons polítiques de que tots els que d'alguna manera havien estat relacionats amb la Lliga aquests anys, etc etc, no en va quedar ningú a molts pobles de Catalunya, i també raons de tipus, bueno, en fi, de problemes amb germans, d'herències, de discussions familiars, etc. Si mires la causa general i vas mirant una mica tot el que hi ha de poble per poble, bueno, els pobles que evidentment interessen, però veus les declaracions dels testimonis, allà t'adones de que, en fi, que hi ha... Bueno, i qui el va matar? Doncs, escolti, no ho sabem, ho suposem, i on està aquest? Doncs segurament s'ha anat a França, no? Vull dir, aquest és un altre problema que hi va haver-hi, perquè molts dels que van causar aquesta violència en el bàndol republicà, perquè en l'altre, evidentment, la història és molt diferent, molts d'aquests que eren els que van provocar-la van desaparèixer, es van retirar o se'n van anar a França. Els que van quedar eren de segona línia, de tercera, o que no tenien absolutament res que veure. Però com que els feixistes volien una quota de sang, en fi, si no podien matar en un poble el responsable de les animalades que s'havien fet, doncs mataven els que havien estat apuntats a la UGT, tinguessin o no tinguessin res que veure. Vull dir, aquesta és una història forta en aquest sentit, de que molts de les víctimes en realitat no eren els autèntics culpables de res. Parlem del llibre. Hi ha un personatge que entenc que ets tu, no? Que es desplaça un poblet de l'Aragó per escriure un treball doctoral, no? Dius que estàs fent una tesi, no? És ben curiós que estigui Sí. fent una tesi, no, ara? Bueno, jo suposo que quan estigui a la cadira de rodes algú m'ajudarà a passar les transparències el dia de la lectura. Però vull dir, a veure, he llegit tant que dic, coi, doncs per què no, no? I intentes posar-ho una mica amb el tema aquest. Bueno, aquest personatge, el Sergi, el que intenta és lligar la història passada amb la història present, i em feia falta algú que fes aquesta funció. Que sigui ben bé jo no, però que m'agrada menjar i beure bé, sí, com en el Sergi, això, evidentment. Aquesta tesi, aquest treball que fa aquest personatge, s'acaba convertint en la reconstrucció de la vida de Manuel Serrat, no? Que va lluitar en el bàndol republicà. Tot el que dius d'ell, és inventat o va A haver-hi un veure, personatge real que visqués aquestes peripècies que expliques? hi ha molt poc inventat a la meva novel·la. El que passa és que he centrat en un personatge coses que han passat en altres personatges. Però vull dir, pràcticament res del que explico és inventat. Vull dir, tots aquests fets, els judicis populars que es van fer per l'Aragó, el que posaven un tio davant de la plaça, que el matem o no el matem, i votaven i ja està. Totes aquestes coses ha passat realment. A Calanda, per exemple, va passar, ja va passar al Corisse, va passar a altres municipis. Per tant, diguéssim, el que passa ha passat, el que hi havia un òmnibus amb una sèrie de fatxendes anant matant pels pobles i robant, això hi ha un llibre que ho explica, per la zona de Falset. Per tant, tot el que surt al meu llibre ha passat. Ara, que hagi passat en aquests personatges i que tot hagi passat en el mateix personatge, això sí que ja no és cert, no? Evidentment, però jo el que he procurat és que la història de fons estigui sobre fets reals. És a dir,
Si quan a Calaceite hi va haver-hi el merder que va haver i es va fer el que es va fer, pues això ho reprodueixo en el llibre, no? He intentat això, que no surti res fort, que no hagi passat, encara que evidentment no ha passat en aquest personatge. Bueno, i surten personatges que realment van existir, no? Gísters i companys i gent, sí. Inclús un maquis que es diu Sordo, que també és el que va existir, no? O sigui, ja, les hores hueques d'alguna forma també pot contribuir a reconstruir la nostra història, no? Bueno, a veure, és una cosa que si ens posem a analitzar-ho, és molt estrambòtica, perquè aquella zona de l'Aragó, on centra jo la història, que és el Baix Aragó i la zona del Matarranya, allò va quedar en terres de ningú, perquè els militars sublevats van aconseguir les capitals, Saragossa, Osca i Terol, però no van aconseguir el camp de la zona més oriental d'Aragó. D'aquí van venir les milícies de la CNT, de la FAI, que venien de vèncer els facciosos a Barcelona, que es tractava, i Tarragona, que volien recuperar Saragossa, que mai van arribar ni a 10 quilòmetres de Saragossa, però que es van instal·lar en aquella zona i van crear l'única vegada que hi ha hagut un govern anarquista de veritat. O sigui, una cosa és que determinats ministres a la República o a la Generalitat fossin anarquistes, però una altra cosa és fer un govern sota els postulats anarquistes de la col·lectivització, etcètera, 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 desaparèixer els diners, i això ho van fer a Aragó aquestes milícies que havien vingut de Catalunya. O sigui que on un esperaria que la revolució anarquista hagués estat en una gran ciutat com Barcelona o Saragossa, que també tenien un gran pes, resulta ser que la veritable revolució anarquista s'ha fet en el camp, en un camp, en una zona molt poc poblada d'agricultors, i que va durar un any i mig d'experiència fins que després dels fets del 37 va aparèixer Lister allà i es va acabar amb tot aquest invent, que és l'única vegada en tot el món que hi ha hagut un govern anarquista sota els postulats anarquistes. El poblet aquest aragonès que és protagonista del llibre existeix o...? El poble existeix però he canviat el nom per raons evidents, que no vull que el dia que torni per allà m'omplin el cap. Però el poble existeix, la bassa aquesta existeix, d'alguna manera l'estructura del poble és tal com l'ha descric, però li he posat un nom fictici que és Valdelgas. Ara, qualsevol que conegui el Matarrany i es passeixi per allà, l'identificarà ràpidament, però com que vull tornar en bicicleta, no voldria sortir a pedregades. O sigui que no sé si el podràs presentar, no, allà? Bueno, l'he presentat a Valderrobles i va tenir força èxit, sí. No et van a pedregar ni res. No, i a més hi havia gent interessada i a més sé que en la llibreria aquella que hi ha a Valderrobles n'han vengut molt d'exemplars, perquè vull dir que és un tema que per aquella zona interessa. Perquè pensa que després de tot aquest invent anarquista va venir Lister i va imposar una altra vegada la república en aquella zona, que només va durar uns mesos perquè la primavera del 38 ja és quan hi ha tota l'ofensiva franquista que arriba fins al Mediterrani a Vinaròs i que parteix en dos la zona republicana. Això també és molt important perquè Catalunya va quedar aïllada quan va venir la batalla de l'Ebre, que és la que explico en el meu llibre. Resulta ser que l'exèrcit republicà que va participar en la batalla de l'Ebre era el que estava a Catalunya, perquè ni el que estava a Madrid ni el que estava a València tenien manera d'arribar a l'Ebre. I les lleves que es van fer per anar substituint a tots els morts d'una guerra brutal, d'una batalla brutal que no va servir per res, eren catalans, la lleva del biberó, etcètera, etcètera, no? Per tant, allò també és molt curiós de dir, es planteja una batalla a l'Ebre, però només es pot fer amb els efectius que tenim a Catalunya i amb les poques coses que França avui sí demana, la deixava passar per la frontera, i les baixes i la recluta d'aquesta batalla, que va ser tremenda i que no va servir per res, resulta ser que van ser tots catalans. I aquest és una altra cosa interessant de conèixer des de la història, perquè el general Rojo, que era el cap d'estat major de l'exèrcit de la República, va voler que des de València, des de Castella, es fessin iniciatives per obligar Franco a distreure tropes. Però el general Matallana i algun altre va dir que tot l'últim ja s'ho fotereu, i així ens va anar la cosa, no? Per tant, va ser una batalla
alimentada només per catalans, perquè no hi havia cap altra manera de fer l'exèrcit que va fer la guerra en la batalla de l'Ebre. Hi ha, clar, escenes dures, violentes, no? Fins i tot el protagonista, que és el bo, diguéssim, de la novel·la, no? Sí. Assassina sense pietat algunes persones. Sí, veure, clar, és un protagonista que et cau bé, perquè és una bona persona, diguéssim, però en un moment donat ell entén que ha d'exercir una... més que una venjança, una justícia. I ell arriba a la conclusió que si no ho fa ell, no ho farà ningú. I diu coses que són molt certes. A veure, els que van, els culpables, el capellà i l'alcalde, que van ser els culpables de les desgràcies de la seva família, si aquest protagonista meu no se'ls carreguen els 68, aquests haguessin arribat a l'amnistia del 77 i s'haguessin assegut tranquil·lament als bancs de la plaça esperant a morir-se, no? Vull dir, que no s'hagués fet mai justícia contra aquestes persones, perquè la cosa va ser així. I doncs ell entén que com que ningú farà justícia, l'ha de fer ell, i l'ha de fer amb una venjança, evidentment, fora de normes i coses que tots nosaltres, en fred, no acceptaríem mai que es pugui fer una venjança en nom de la justícia, però en calent. I si la teva família t'han fet el que t'han fet, doncs segurament més de nosaltres ens ho replantejaríem, no? T'has hagut de documentar força, no?, per fer el llibre. Sí. I aquí també és una mica... Ara aprofito per fer la tesi, ja que m'he comentat tant, no? Però vull dir, sí, bueno, he intentat llegir. No volia fer cap errata d'aquelles de dir, no, el Lister estava per aquí, que et surti un i et digui, el Lister aquest any estava al Bassete i no es viava. Per tant, he intentat que hi hagi la història ben travada de tot el que va passar, que va ser la batalla, quins protagonistes hi van haver-hi en aquesta batalla, com van evolucionar alguns d'aquests protagonistes després, però, evidentment, els fets que viu el protagonista doncs són els seus fets. Ara, que en aquella zona es van fer coses contra les dones exactament idèntiques com les que s'hi van fer en els familiars del protagonista, això és evident, és el que dèiem abans. M'he inventat aquelles escenes tan escaroses de rapar-les, de fer-les veure oli de ricí, de fer-les passejar-les pel poble. No, estan documentades i escrites que en molts pobles va ser això el que es van fer. Quan escrivies, pensaves en algun tipus de lector? O sigui, creus que la gent jove li convé no, llegir, això li convé llegir això llibres com aquest? Ja, això m'ho he plantejat molt i no, a veure, l'èxit d'un llibre no és només, ni molt menys que sigui bo o sigui dolent. Jo crec que he arribat a la conclusió que l'èxit d'un llibre és que tingui sort, que en un moment donat algú li faci gràcia, surtis i que es comenci a vendre. Ara, que jo crec, i per això també tinc ara un projecte en el que estic pensant, que jo crec que seria molt bo que els instituts es conegués aquesta història, jo crec que és bàsic, perquè ara estem visquent un rebot de l'extrema dreta, com és evident, no? Vull dir que aquesta situació de l'extrema dreta és la mateixa que hi havia el 36 a Espanya, o molt diferent, però és bo pensar que quan a un dia li diem aquest és un feixista, doncs ens ho pensem bé, sapiguem ben bé que és un feixista i que veiem per quines raons aquest és un feixista, no? Però em temo que molta joventut d'avui en dia i gent que està ara als instituts entre 14 i 17 anys desconeix per absolut aquesta història i és molt important conèixer-la perquè, en fi, evidentment, amb els mateixos condicionants que hi van haver-hi, crec que no ens hi trobem a trobar, però la història dona voltes, és cíclica i arribarà un moment doncs, que alguna d'aquelles teories doncs, potser tindrà masses adeptes. No? Per tant, seria bo que tothom pensés que o estés informat com a mínim de quina s'organitza quan, en fi, quan la ideologia es barreja amb moltes altres més coses i ningú atén ja absolutament res ni escoltar el que diu l'altre, no? Bueno, ara hi ha aquest revival de l'extrema dreta, no? Tenim aquest de Vox que no se n'amaga gaire de que Franco sí que hi ha bé o són franquistes, no? Tu creus que continuen havent-hi aquelles dues Espanyes del Machado? Jo pensava que no, però me n'estic donant que sí, eh? Perquè vull dir, clar, alguns d'aquests comportaments
del punt de vista de... No, últimament hem vist una consellera de no sé on amb la bandera franquista a darrere, vull dir... L'Aragó, aquí... l'Aragó, l'Aragó. Com això, sí, exacte. Doncs vull dir, hosti, aquí, en fi, tothom pot dir que, en fi, que no passa res perquè hi hagin encara no sé quants mils de morts a les cunetes i no s'hagi... Home, això no és així. Vull dir, que no invertirem un duro en la memòria històrica, que no sé què, no sé quant. Vull dir, jo crec que no. A veure, la violència, jo crec que està molt lluny en què es produeixi, perquè són unes altres condicions, una altra situació, moltes coses. Ara, que l'esperit aquest de dir... Bueno, doncs aquí va haver-hi un senyor que ho va fer molt bé, que va fer pujar el PIB d'aquest país i que vam viure molt ben bé perquè va haver-hi pau, vull dir, tot això no pot amagar tots els anys de violència i violència, els camps de concentració i les presons, etc. Vull dir, ara que m'estic informant bastant bé pel tercera novel·la, que ja la tinc quasi acabada, el tema dels camps de concentració va ser brutal. I van passar-hi, es diu, 700.000 persones. Després parlem molt dels alemanys, però vull dir-te, aquí va ser-hi això, perquè tots els que enganxaven de l'exèrcit republicà que es anaven rendint, o dels pobles en els que entraven les tropes franquistes, etc., abans que res fotien un camp de concentració, i després els classificaven, i alguns sortien i els altres anaven a la presó, i alguns anaven davant del parador. Vull dir que és molt fort tot el que va passar durant la guerra i sobretot quan va acabar la guerra. Ara, les dues Espanyes... Sí, jo crec que sí, una mica el concepte aquest de dir, bueno, pues o creiem en la igualtat, o creiem en la democràcia, o creiem en una sèrie de coses, vull dir, sí, jo crec que és... Ara, que les condicions actuals no són les del 36, també n'estic molt convençut, i en segon lloc jo crec que seria molt bo que les generacions actuals no oblidessin què és el que va passar. Tenim un coneixement, el que és absurd, en fi, ho diré clarament, que estem explicant el 1714 en tants detallets i tantes coses i en fem tant, i una cosa tenim tan propera i que ens va afectar molt més que el 1714, ningú parla, ningú explica res, no? Parlant de Catalunya, per acabar ja, aquí també tenim dues Catalunyes, no? Com a mínim, no? El que passa que ens discutim per una altra cosa, no? Sí, discutim per altres coses i això ens amaga, però pensa que fins i tot a la guerra també Catalunya va ser molt especial. Ja t'he explicat abans el tema de que la lleva de tot l'exèrcit de l'Ebre va venir a Catalunya. Però és que hi ha imatges del president Companys passant revista a l'exèrcit català que estava a Aragó. Per tant, sempre hem anat una mica per la nostra. I la República anava per una banda i la Generalitat Republicana anava per una banda que exactament no coincidia amb la de la República. Catalunya, sí, també hi és, vull dir, no som diferents ni genèticament, ni per l'RH, ni per qualsevol altra cosa, vull dir, aquesta posició de que hi ha gent en posicions de dreta que creu poc en la democràcia, que pensa que no hi ha que passar d'això, i la posició de gent d'esquerra, de progrés, que creu que s'ha d'anar guanyant drets i que no hi poden haver-hi les desigualtats que hi ha, etc., i són, però el que passa aquí, com ho tenim amagat amb tota l'altra que cau, pues, bueno, pues no es veu tan clar com aquí, no? Ens entretenim amb l'altre, que si ja fotrem una altra amnistia, que si fotrem un dret d'autodeterminació, totes aquestes coses, i bueno, tira que t'hi va. Vull dir, jo crec que és... I això va passar a la guerra, eh? Vull dir, va passar igual, vull dir, des del punt de vista de que aquí a Catalunya van tenir les característiques especials, els fets del 37, per exemple, només van passar a Barcelona. Vull dir, va ser tot força diferent i aquí sempre anem una mica per la nostra. I ara, doncs, tot això anem per la nostra. En fi, ara és més important que ens traspassin rodalies perquè, sí, clar, quan la rodalia sigui de la Generalitat ja no hi haurà problemes, els túnels que van als trens seran de plàstic i quan donat que, com tu molt bé dius, Ferrocarrils de Catalunya no té cap problema, doncs anirem molt bé, però vull dir, mentre estem discutint d'això, jo crec que ens deixem coses fonamentals al tinter i anem perdent el temps amb històries. Insisteixo, sí que hi ha dues maneres de veure-ho. No penso que s'arribi a la violència que es va arribar de cap de les maneres,
però aquí a Catalunya pues, som especials i tot això ho tenim amagat sota un altre cipote que mentre anem fent, pues, anem fent. Bueno, un altre dia parlem de política de Catalunya. Avui hem parlat de les hores hueques, a llegir-lo, amigues i amics, que heu escoltat el Ferran Vallespinós que ens l'ha explicat, no? Segur que seran unes hores ben aprofitades i segur, bueno, esperem el tercer llibre, deu anar d'això, suposo, no? El tercer llibre va una mica més tard, del que es diu els maquis, que també és un error, que no són maquis, sinó que ells mateixos es deien guerrillers, mai he sentit maquis, i va d'aquesta mateixa zona per l'època dels guerrillers, que allò també va ser una altra història increïble. Ara no tenim temps de ficar-nos-hi, però, en fi, els guerrillers d'aquella zona depenien directament del PC i del Carrillo de companyia, i ara els deien blanc-blanc, i ara negre-negre, i ara verd, i, bueno, ja ho explicaria. No ho explicaràs quan ho llegirem, això? Bueno, però si hi ha una mica de sort, jo crec que pues, sobre Sant Jordi ho podem tenir al carrer, sí. I si se t'ha d'acompanyar amb cadira de rodes a fer PowerPoint, però no sé si tu m'acompanyaràs no, tu a mi o... No, vindreu, sí, sí, però serà bonic. Si m'acompanyaràs, ja igual m'has d'acompanyar tu a mi. Ja, mira. Mentre ens en riem, ja tenim d'allà. Moltes gràcies, Ferran, i molta sort amb les hores hueques. Molt bé, ja em diràs segon tu puc veure-ho i on passes l'enllaç o el que sigui. Farem córrer, gràcies. Val, gràcies a tu, Cisco, per tot i una abraçada molt fort. Vinga, salut. Adéu, les hores hueques, eh? Que vagi bé, Cisco, gràcies. Adéu, adéu.